Nen. L'Alicia te'n parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperava i els carros veien passar. Si gent que no veus l'estaca on estem tots ja lligats, si no portem desfets-los mai no podrem caminar. Estem tots ella caldrà i amb molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben colgada deu ser ja. Si jo les tiro fort per aquí i tu les tires fort per allà, segur que tomba.